Comencem, doncs, amb el primer punt de l'ordre del dia, que són les preguntes amb resposta oral al Govern. La primera pregunta és sobre els centres especials de treball, formulada pel grup parlamentari republicà. Fa la pregunta la diputada senyora Marta Vilalta. Quan vulgui. Sí, molt bon dia. Molt bon dia, conseller. Com vostè ja sap, i la ciutadania també, el grup republicà treballa per construir un país amb igualtat d'oportunitats per a totes les persones i un país socialment just, i això també vol dir un país inclusiu. I és sobre això que li vull parlar i fer la pregunta avui. Els centres especials de treball, coneguts popularment com els CETs, són eines d'integració de persones amb discapacitat en el règim de treball ordinari. De fet, representen un model propi d'integració social i laboral i en els últims 30 anys, de fet des que es van néixer, Catalunya ha estat el territori que més ha avançat en la inclusió social del col·lectiu i ha estat també un referent per a la resta de l'Estat. I sobre això hi té molt a veure i també ho voldríem destacar l'esforç i el compromís de les entitats, dels professionals i de les famílies. Malauradament, però, i vostè n'és ben coneixedor, aquest model ha rebut diverses amenaces al llarg dels últims anys, vinculades sobretot a l'infrafinançament reiterat per part de l'Estat espanyol. L'última d'aquestes conseqüències és l'impacte que té en els CETs, l'increment del salari mínim interprofessional. Deixi'm dir-li que, evidentment, és una mesura que celebrem, que felicitem, però aquesta decisió ha generat i genera una gran preocupació en el sector perquè no ha vingut acompanyada de les mesures de suport necessàries i els CETs no poden assumir aquest increment si no hi ha una dotació pressupostària complementària. Miri, conseller, si reclamem precisament la República Catalana i defensem que aquest és el millor projecte per a la ciutadania d'aquest país, amb plena capacitat de decidir, amb totes les competències i eines, és també per qüestions com aquesta. És també per això, per poder prendre les decisions i tenir en compte totes les conseqüències, també en aquest tema, coneixedors com som de la realitat i de les necessitats de la gent, i de no dimitir de la part de responsabilitat que ens pertoca, com a vegades veiem que fa l'estat espanyol. Conseller, li trasllado aquestes reflexions perquè últimament ens hem reunit amb les entitats, perquè també ens han traslladat les preocupacions a les famílies i, per tant, per això ens agradaria saber quines són les accions que ha desplegat el govern per tal que aquestes persones, que són també persones vulnerables, no perdin la feina i puguin mantenir els seus llocs de treball. També com pensa fer front a l'impacte de l'increment del salari mínim interprofessional i què farà el govern per seguir mantenint i impulsant un model propi d'inclusió i d'integració a través del CET. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.